Bon vespre, arrenquem nova edició del Més a Prop, avui dijous, i seguim apropant-nos, en aquest cas avui, al Festival Afònica de Banyoles, perquè ens visita un artista banyolí que participarà en aquest festival. És en Baba Flow, que actuarà el proper dia 15, el proper divendres dia 15 de juny. El tindrem aquí al programa i també, com sempre, com cada dia, ens apropem a la informació de proximitat amb els nostres companys d'informatius i l'Arnau Vila, que ens arriba amb la previsió meteorològica d'aquest proper cap de setmana i aquelles fotografies que ens heu enviat al llarg d'aquests últims dies, fotografies que ens envieu a través de les nostres vies de contacte. Ara mateix comença el magazín de proximitat de Banyoles Televisió. Comença el Més a Prop. Doncs arrenquem el Més a Prop d'avui dijous. Fa uns moments us ho dèiem, que avui doncs dedicaríem una part del programa a alguns dels artistes que seran protagonistes del Festival de la Veu Afònica, que té lloc el proper cap de setmana. No aquest, sinó el següent. A Banyoles, al Pla de l'Estany, doncs diferents concerts, i entre els quals el dia 15 de juny, el divendres dia 15 de juny, el concert de Baba Flow, que és un artista banyolí i que doncs, ens acompanya avui aquí al programa per explicar-nos aquest concert i també la seva trajectòria musical. Com estàs? Bé, no, bé? Bona tarda. Abans de començar, hem fet una mica de repàs de la teva bio pel que fa al món musical, al món artístic. Vas començar als 15 anys. Sí, més o menys entre els 15 i 16. Els 21 és quan em vaig ficar més sèrio, la veritat. Sí. Però entre aquella edat, 15 i 16, és quan em vaig ficar aquí amb el món del rap, amb els meus amics d'aquí. Com vas començar? És a dir, com et vas interessar? Em vaig interessar, en veritat, i tinc de dir gràcies a una persona que es diu Adrià Roca, que en pau descansi, sí, que vaig començar gràcies a ells i al seu entorn, amb els amics del col·le i tot. Sí. I a base de que ell es va comprar unes peces i vam començar a ensejar i així. I jo, bueno, no sabia escriure gaire, tema de lletres, i és ell el que em va empujar, animar. Tu, va, escriu, no sé què, no sé quantos, i mira, me va agradar perquè m'encanta la música. I he tirat, he anat fent la meva trajectòria, m'he muntat el meu propi estudi, i vaig fent. Entre ara m'estan sortint molt de concerts, gràcies a tot, en veritat, amb molta gent que estic col·laborant també, i vaig fent. La veritat, ara m'ho he pres com una carrera, més o menys. Sí, ara ja podríem dir que t'ho has pres ja més a nivell professional, no? Aquesta vessant més artística, que podrem veure el divendres 15 de juny. Sí. On et podrem veure? Allà al Triops. Sí, al gimnàs, eh? Sí, allà al gimnàs. Triops serà un dels escenaris doncs, que al Festival de la Veu Afònica doncs, podrem veure alguns d'aquests artistes. Deies a la teva bio, a la teva pàgina dintre del festival, doncs, que cantes i improvises amb un objectiu clar, la pau. Sí. Explica'ns això. Va sorgir de, bueno, quan érem petits aquí a Banyoles, entre tots, no sé, bueno, els que ens coneixem més o menys ja, i abans tenia una altra, diguéssim, trajectòria, que, bueno, hem passat mals moments en el barri i així, i tot l'altre, i, bueno, ara tot m'ha canviat. Ara agafo tot lo negatiu i ho convertim en positiu, saps? I també veiem totes les desgràcies que estan passant ara, últimament, totes les nostres terres, diguéssim, a Àfrica. I jo penso que ara el gènere de la música, també la societat ha canviat molt, els nens tenen enfocat d'una altra manera el rap, el hip-hop, m'entens? I jo penso, jo no sóc així, jo el que explico, totes les meves cançons són reals i són coses que he passat i són més per animar la gent, missatges, saps? Missatges en clau positiva. Sí, ara, això mateix. En clau positiva de coses doncs, que... Ah, sí, perquè ara últimament també estem fent tallers de rap, he fet una a Girona i a Palafrugell estic fent una altra, i els nens estan molt contents, la veritat, de tot el que estem fent i de... que ara ja entenen el concepte una mica més al rap, que nosaltres ho volem enfocar més en la pau i tot, saps? No a la violència. La música, entenc que ho planteges i t'agrada el fet de plantejar la música com una arma reivindicativa, ara, no? Ara, això mateix. Molt bé. Sí, sí. El concert que faràs aquest proper divendres 15 de juny, tota la gent que ens estigui veient, què podrem veure i sobretot què podrem escoltar? Podreu escoltar, en veritat, molts estils de... Bueno,
moltes varietats d'estils de música, perquè jo faig rap en català, faig rap en castellà, faig un altre estil que es diu afrotrap, faig el trap també, perquè tot el que t'he dit que ho tenen enfocat en... Doncs jo faig aquests tres gèneres i tot és molt diferent del que s'està veient ara. Per això que també tinc de dir gràcies a molta gent que m'està ajudant també a tirar endavant i que estic fent el que m'agrada i traient endavant tots els meus projectes, els missatges i tot el que jo tenia pensat. I més tinguent en compte si el concert, bé, el concert del dia 15 el fas a la teva ciutat. Sí, això sí. Això és important. Això és per mi molt important, la veritat que sí, perquè sempre havia vist això de la Fònica i jo me quedava mirant allò i pensava, hòstia, aquest escenari, m'agradaria algun dia cantar aquí, i més que és el meu poble, sempre ho desitjava, i aquest any per mi és un honor. Com t'ha sortit aquesta oportunitat de ser una part del festival? Perquè hem fet, ara he fet ara també unes coses amb lo de la Gardela, que estan fent, i també la festa de la Monstra, que m'havien trucat, però jo crec que a base de tot l'esforç que vam veient que he fet entre concerts cap aquí i cap allà i amb l'Instagram i tot ara allò de les redes socials i tot el rotllo i també que vaig estar aquí a la Marató cantant, que crec que va ser a base d'això més, que vam anar a la Muralla a cantar i tot. Has comentat el tema de les xarxes socials, entenc que això, quan vas començar la teva carrera musical, de fet deies que des de fa poc o fa relativament poc tu has agafat en sèrio, però també, evidentment, imagino que el tema de les xarxes socials ha influït a que t'hagis pogut donar a conèixer. No és el mateix fa 10 anys que ara, no? No. El de les xarxes, en veritat, és que això és impressionant, perquè el tema d'Instagram me l'he fet l'estiu passat. I tot a base d'això, gràcies a això, he pogut anar a fer molts concerts a llocs importants, com a Barcelona, a la Sala Apolo. A la Sala Apolo? Sí. Hem anat a bastants llocs, a la Mirona, i ara encara queden més projectes que aquest estiu que m'estan sortint. Ja tenim una mica l'agenda apretada, sobretot amb un noi que es diu DJ Carlos Selecta, que també ell m'està fotent l'empenta i que, aquest any estem a tope. Molt bé. Ens pots avançar alguns d'aquests projectes que tens ara de cares als següents mesos? Sí, ara mira, tinc el 13, que me'n vaig a la Sala Apolo, un altre cop que els hi van agradar i van dir, hòstia, de tornar-hi. El 15 estarem aquí, el 22 a Tarragona, i encara tenim més projectes que tancar, perquè també a l'estiu estem pendents d'estar mirant fetges d'anar a Mallorca, també fer un bolo. Mallorca? I sí, amb en Carlos Selecta, perquè aquest any ell està aquí amb el Macaco i aquesta gent que fan un festival a la Bisbal. I també estarem per allà. De fet, comarques de Girona, en quant a festivals, jo em sembla que és de les comarques més rellevants, i si més no ara, en temporades d'estiu, i tenim l'oportunitat de veure molts festivals, molts concerts i molts artistes. Això entenc que també és bo. Sí, sí, la veritat que sí. Siguin de Banyoles. Sí, sí, la veritat que sí. Molt bona gent i hi ha grans artistes aquí. I ara, la veritat, estem xocant amb bastants i coneixent-nos amb bastants. I ara comencem a col·laborar també amb bastanta gent, la veritat. Molt bé, doncs et desitgem molta sort per aquest concert que tens el dia 15 de juny dins del Festival de la Veu Afònica i esperem que tinguis molta sort aquest estiu. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Anem ara, com sempre, com cada dia, amb els companys d'Informatius perquè ens expliquin què ha passat a la nostra comarca, al Pla de l'Estany, tota la informació que podreu saber més detalladament a partir de les 9 del vespre als informatius de Banyoles Televisió. Avui a l'informatiu us parlem del POUM de Banyoles perquè l'Ajuntament farà 3 audiències públiques davant la ciutadania per presentar aquest document abans de la seva aprovació inicial. També anirem a Sant Marçal de Quarantell, aquest petit poble de Vilademuls que continua a la venda. I us parlem de tardes de ciència perquè aquest dissabte es fa l'última proposta d'aquest cicle d'aquest any que va començar el mes d'octubre i es clou ara, com dèiem, aquest dissabte de juny amb una xerrada sobre aeronàutica. Doncs seguim el més a prop, recte final del programa d'avui dijous. Arnau Vila, què tal, com estàs? No sabria què dir-te perquè cap de setmana no pinta massa bé. Arnau, ets l'ovella negra, tio. Cada vegada que vens aquí ens portes una mala notícia. No us enganyaré pas. No.
Què voleu que us digui? Són criatures? No, que no. Ah, no, no ens enganyis, no. Ah, clar, jo no us enganyaré pas. No ens enganyis. Aquí hem de dir la veritat sempre. Per això, perquè si no diran, és que aquells diuen que farà sol. No, no farà sol. No farà sol. I no, no podeu fer res. De fet, ja em va bé. Vam contractar un grafista per fer aquests mapes, però el vam haver d'acomiadar perquè cada setmana, cada dia és el mateix mapa. Per tant, no cal la seva feina, no? Final. Les boles de drac ja sortiran. No ho sé, aviat, no ho sé. Aviat. Però encara sortirà abans d'acabar la temporada. Mira, va, repassem aquest mapa. De moment, a veure... No l'has canviat? No l'hem canviat, però és que el cel tampoc canviarà. És a dir, al matí sí que tindrem estones de sol. Hi ha mig sol a la zona de Platja d'Aro, la Selva... Sí, sí, aquesta zona... Aquí on estic jo, no? Aquí al Ripollès i Garrotxa, no? Cap aquí, una mica més avall. Anant cap a l'escala, veieu aquest petit sol, i és que tindrem doncs clarianes a la Costa Brava, sí que potser les pluges no seran tan importants, però el que sí que haurem d'agafar força per aigües serà si anem cap a Olot i cap a Ripoll, perquè les temperatures seran un pèl més baixes. Per exemple, estem veient a la zona de Ripoll 18-19 graus, però, per exemple, si ens acostem a Banyoles, aquests 22-23 graus de temperatura, però sí que el sol, allò plenament cel blau, encara costarà que el veiem. De moment, fins ben bé dilluns tindrem aquest cel que no serà ni per tu ni per mi, nuvolades, precipitacions, puntualment poden ser fortes, i a la costa sí que doncs tindrem un sol més tapat, no creguem que hi hagi pluges, però sol, allò de platja, de moment encara ho hem d'esperar. Molt bé, Arnau. Un altre cap de setmana dolent. Pel·lícules. Home, el 7 s'inaugura el Jurassic World. Ja ho he estat dient tota la setmana, però és molt Jurassic bo. Jurassic World. Sí. Tu, demà, no? El 7. Demà s'estrenen, diuen, sí, sí, el 7. Demà, divendres, sí. Mm-hmm. El dia 7 de juny. Avui som 7. Avui som 7? Avui som dijous, dia 7, que és el meu aniversari. Doncs avui, per cert. Ja el dic, eh? Quants ha fet? 20 i 30? Sí. 20 i... 20 i 30. 29. No. 29, 30, 31, 28. 28. No. 28, 29, 30, 31, 28. Perquè en tens 3 menys, però. 28. Sí o no? Sí, sí, és del 90. Sí, sí. Del 90. Ja ho has dit, del 90. 90, eh? 90. Sí, sí, sí. Vinga, va, doncs, demà, Jurassic Park. Espero encara. Wow, perdó. No, bueno, avui... Jurassic World. Jo recomano anar-hi uns quants dies després, perquè les taquilles, és veritat. El que passa que si veus el tràiler ja l'has vist tota la pel·lícula. Però sí, és veritat, perquè ho expliquen tot. Sí, home, és una expedició que ha d'anar a salvar els dinosaures d'aquella illa, que recordeu de l'anterior pel·lícula, explota un volcà i has d'anar i vol anar a salvar els dinosaures, però els dinosaures es tornen una mica... l'Eros, i comencen a fer cridar i a fer molt de merder. I els han de salvar perquè hi ha un volcà que explota. Ja està. Ja està. Hi ha una cosa... Has fet un spoiler global. No he explicat al final, perquè al final passa una cosa però no l'explicaré. O sigui, ara ja no l'hem d'anar a veure, Arnau. Amb el que tu sí, has explicat. Sí, però home, està molt bé la pel·lícula. Però és que si has vist el tràiler, moltes coses ja es veuen. Ja s'han dit. Està? Sí. Vols un cafè? No, n'he fet un. Vols una ampolla de vi, per exemple? No m'agrada el vi. Ah, no? No, jo no soc de vi, ja ho saps, que no soc de vi. No, ja, no. Va, anem a veure les fotografies. Ai, sí, ja t'anava a despedir. Anem a veure les fotografies. Va, veiem les fotografies. Jo vaig a buscar una cosa, jo. Aquesta primera. Home, ens agrada que la gent vagi doncs enviant-nos fotografies d'aquest temps de flors de Banyoles, eh? Aquesta bonica fotografia de les façanes de la plaça Major, per exemple, que hem tingut doncs aquestes maques exhibicions de les guerrilleres del Ganxet. Bonica fotografia. Però anem a repassar la següent fotografia, aquí la veurem, aquesta sí, que es veu tota la plaça Major. Hem parlat d'aquests temps de pluja, doncs aquí escenifiquem aquesta pluja, doncs home, amb aquests fantàstics ornaments de flors que hem pogut viure a la ciutat de Banyoles. Jo crec que algú ha desaparegut d'aquí. No, jo, companys, no sé si em podeu enfocar en una de les càmeres. Mm. Perquè jo, Arnau, ara... M'has dit vi, no? M'has dit vi? No, sí. El vi? Està a la cuina, eh? El vi no, sí, estic al set de cuina. Aquí, mira. Ara em veuen. Ara em sembla que em poden veure. És que aquest càmera tenim... Ara, vale. Aquí. Això és el set de cuina. De cuina, sí. El programa del senyor Arnau Vila. Sí. Hem de dir que tot ho fem aquí, eh? No ho diries pas, tot ho fem aquí, això, eh? Entraré aquí al plató, vale. Molt bé. Però oli no, eh? Jo t'he portat oli i vi.
per celebrar el meu aniversari. Loli, per qui és l'oli? Per mi o per tu? Per celebrar el meu aniversari, eh? És, és part del decorat del plató de cuina. Això està bé. Vale? Vida... Home, però de Vilademols, eh? Atenció. Baronia de Vilademols. Sí, sí, productes de la casa, eh? Tu pots escollir, no, pots celebrar el meu aniversari amb una copa de vi o amb una copa d'oli? Jo em quedo tot el vi i tu, si de cas, queda la copa d'oli. Ah, vale. Jo em quedo tot el vi. El Baronia de Vilademols. Per cert, aquest cap de setmana a la Fira Gastròmia. Ah, no, no, és que escolta'm, vi de proximitat i de la nostra comarca, eh? Sí. Mas Auró, ja t'ho dic jo. Mas Auró. Ja el conec. És que el sap de memòria. Allà tenim una... Ara ho he pogut veure, més o menys. Tenim una mica de, saps, de set, de cuina. No us ho perdeu, perquè, atenció, mira, fa ben poc vàrem gravar amb els companys del De Lluc, aquest restaurant de les Illes Balears, un plat boníssim. Home, que no us restaurant podeu... que està a Banyoles, sí, amb cuina de les Illes Balears. És de la cuina de les Illes Balears. Sí. No us ho perdeu perquè farem un plat perquè us llepeu els dits. I atenció perquè cuinem amb productes de proximitat. Sí. Aquest l'hem fet servir, aquest vi de Vilademols. També tots els plats que fem servir amb productes del Pla de l'Estany, quilòmetre zero. Aquest, exacte. Això serà oli. Això serà amb una nova edició dels programes de cuina de Banyoles Televisió, que en breu, en poques setmanes, tornaran a estar en antena, perquè Arnau, doncs, heu fet una nova tanda de gravacions i, per tant, doncs, tenim nous plats, nous restaurants que doncs, passen a la nostra cuina. I ara vull fer un petit agraïment a tota la gent que segueix el programa de cuina. Moltes gràcies a tots, perquè sabem que sou molts que ens mireu, i a més, és que... mira, jo és que avui mateix he anat a Girona i m'han parat tres, no, això no és broma, eh? M'han parat tres persones que no coneixo de res de Girona que felicitats pel programa. Quin? El de cuina. Ah, va bé. Llàstima, pensava que t'havien felicitat per la secció del temps. Sempre diem que plou, no ens poden felicitar. Tu felicitis algú, que sempre... No. Plou, felicito. No. Companys, demà no, que som divendres, la setmana que ve, dimarts, més i millor. Aquí a Banyoles Televisió, al més a prop, tornem a 8:45 del vespre. Que tingueu un bon cap de setmana. Adéu-siau. Odi! Arnau, ja està. Feia com la Vanessa. Talla, perquè si no... Odi!